Bé, nosaltres perdem massa muscular de les darreres eleccions amb aquestes, perquè passem de 7 a 3 consellers i, per tant, això afecta amb la dinàmica del dia a dia. Però també t'he de dir que quan treballes amb companys que entre tots posem el que calgui, es fa fàcil, ho tenim ben distribuït i doncs, per tant, a aquest nivell sí que amb més càrrega de treball, però bé. Des del punt de vista polític, contents també perquè vam instal·lar la proposició de llei del raonador i es va aprovar. Hem instal·lat la proposició de llei de l'oblit sanitari, que ara està en comissió, i continuem tenint projecte pel que fa a iniciativa legislativa, malgrat, com deia, ser només 3 consellers. Nosaltres, fins ara està clar que els intents que s'han fet de modificar la inversió estrangera no estan donant el resultat que la majoria esperava, perquè des de l'oposició ja van dir que seria insuficient, que això no desincentivaria la inversió estrangera amb tipus impositius tan baixos. Hem de gravar, si em permets, a lo bèstia per frenar la voluntat d'especular amb un bé que ja s'ha convertit la carència d'aquest bé en un problema estructural de la societat andorrana. I aquí, en aquest país, necessitem treballadors per aixecar les persianes dels negocis, i si els treballadors no poden viure aquí, no venen i tenim dificultats que irradien a tot l'espectre social, i això hauríem de posar mesures. Em deies, quines són les mesures que aplaudiu i quines les que haguéssiu fet? Jo crec que, si em permets, contestaré a la inversa. Jo crec que hauríem d'haver continuat treballant des de la taula de l'habitatge, cercant una concepció, un canvi de paradigma pel que fa a l'habitatge que fos consensuat, i això amb la sortida unilateral de la llei òmnibus es va carregar el projecte, perquè mesures que, a més, estàvem tractant a la taula de l'habitatge. I doncs, per tant, per nosaltres el que ens falta és una llei que garanteixi el dret a l'habitatge de les persones, i que senti les bases, i per això hi ha elements que ens continuen faltant, més enllà de les mesures puntuals que tots conveníem que s'havien d'impulsar perquè fa a pisos buits o habitatges d'ús turístic, etc. Ja veurem com es desenvolupa. Jo crec que el que estem fent és el que s'havia de fer. A més de plantejar una reforma de la Llei General de l'Ordenament del Territori, calia fer una reflexió que surti del consens i que, com a mínim, tothom tingui accés a la mateixa informació abans de prendre decisions. És una mica la rèplica del que ha passat amb la reforma del sistema de pensions. Jo no diria que es quedi curta, però sí que és completament il·lògic que estiguem parlant de problemes d'habitatge i que no sapiguem amb rigor i tothom quan valen els lloguers en funció del lloc on estan. Per tant,
convindria tenir eines com un registre de la propietat que sembla que està per arribar i no arriba mai, un índex de preus de referència que ens situï dintre de lo que és assenyat cobrar com a lloguer i el que és concebut com a lloguer assequible i el que no. Per nosaltres ens fa falta diferenciar el que són grans tenidors de lo que són petits tenidors. El que ha generat més controvèrsia, jo diria que ha estat la cessió dels pisos buits, que nosaltres compartim el mecanisme no com un mecanisme real d'intervenció, sinó com un mecanisme dissuasori per intentar que els pisos aflorin, perquè no té cap sentit que tinguem un problema de tensió habitacional i tinguem 3.000 pisos tancats que no se sap de qui són. Per tant, estem parlant de, si em permeteu, un win-win, no? De dir, ens va bé a tots. Més enllà d'això, altres elements com hi ha molts pisos que van venir d'evasió fiscal i ara a fer-los aflorar suposaria un greuge per qui? Pels evasors fiscals? Vull dir, aquí hem de protegir, de què estem parlant, no? D'entrada, jo crec que el fet de limitar la possibilitat d'accedir a compra d'immobles al país era un pas essencial. És a dir, no podia ser continuar permetent que es vingui en aquest país i el que deia, no? S'especuli amb un bé que ens fa falta socialment a la gent que viu i fa créixer Andorra. I doncs, per tant, era un primer pas. I després, a priori, se m'acut, no podem deixar que surti rentable. D'entrada, no podem deixar que es produeixi, hem de limitar. I l'única manera que tenim d'evitar l'especulació sobre un bé que, insisteixo, és essencial, és amb gravàmens que desisteixin, que facin que no sigui rendible. El gravamen que hem modificat després de la darrera llei d'inversió estrangera no ha frenat l'especulació i no és ciència, no és hipòtesi, això és un fet constatat. Doncs està clar que d'entrada, ara que hem limitat la possibilitat que després aquí també hi ha matisos. Nosaltres parlàvem d'una vivenda màxim, ara es parlen de dos, hi ha coses que no en tenem, 4 places de pàrquing per cada vivenda, de què estem parlant, no? Però fora d'això, si continuem, si els fets ens porten a veure que el gravamen que tenim no fa desistir d'invertir al país, és perquè descaradament hem de pujar el gravamen perquè continua sent rendible venir i comprar per revendre. I això és el que no podem consentir. El tema dels percentatges, ja quan vam intentar modificar la llei general d'ordenament del territori, la discussió va ser, esperem, a la reflexió que hi ha al tomb de la taula de la comissió d'estudi. Pel que fa al parc públic, jo crec que, i això ja ho van denunciar a la taula de l'habitatge, que és diferent i hem d'entendre per això una llei general de l'habitatge, una llei integral, perquè ha de quedar clar el que és una vivenda social, la diferència entre una vivenda social i un lloguer assequible. Doncs la que té ja hem de concebre, hem de disgregar amb una sèrie d'elements, no cal innovar massa, però és el que et venia explicant.
com podem concebre una llei integral sense diferenciar el que és un gran tenidor d'un petit tenidor. Com podem saber si les vivendes són de lloguer assequible, si no tenim identificats i no oferim un barem a la gent perquè sàpigui amb el producte immoble que tenen quin és un preu raonable o quin preu està molt per sobre del mercat. Si ja estigués molt per sota, doncs, lògicament aquesta gent ha de tenir uns beneficis, perquè el que estan fent és contribuir a la societat, que també n'hi ha d'aquests propietaris, no se'n malentengui, no es pensi que fiquem a tothom en el mateix sac, però tenim casuístiques diferents i, doncs, per tant, el lògic és que regulem per llei, que hi hagi seguretat jurídica i que entre tots decidim què és assequible, què no. A qui hem d'incentivar perquè està amb el seu bé immoble contribuint a un benefici per tota la societat o a qui l'hem de castigar fiscalment perquè està fent un negoci per nosaltres. Al final, el procés d'integració europea és sostingut a Andorra i des de l'acord del 90, que ens va canviar el panorama econòmic en aquest país i amb els altres acostaments, alineacions a normativa europea, que és una realitat. Els legisladors, quan hem d'innovar amb una llei, com ho fem? Doncs mirant l'entorn, com ho tracten aquí, allí, quin és el model, i sempre ens inspirem d'entorns que són europeus. Per tant, la nostra legislació cada vegada està més alineada a l'Europa. Sí, és progressiu, és a dir, no fem la trampa d'analitzar-ho com si de cop haguéssim de... No, tenim uns anys i tenim períodes transitoris negociats a l'acord d'associació i, per tant, per exemple, tota la llibertat de capitals hi ha una transitòria de 15 anys. Vull dir que podem decidir si imprimim més velocitat per adaptar-nos, menys, però tenim un cert marge amb immigració, el mateix amb el període transitori mínim de 3 anys. I, doncs, per tant, que és un volum considerable, de ben segur que això requerirà més inversió per part de l'Estat, sí, però a canvi de què? Que és el que ens hem de plantejar i que no alarmar no és mai bo. Jo estic convençuda que si altres estats de dimensions similars a les nostres han pogut, malgrat hi hagi un recorregut al mercat únic d'anys, però nosaltres també hem de ser capaços. Jo vull confiar. I en el cas, que és el que comentava l'altre dia el secretari d'Estat, en el cas que realment veiem que tenim dificultats, hi hauria, si l'acord d'associació tira endavant, un mecanisme que fins ara no teníem d'interlocució directa amb les institucions europees que ens permeten plantejar, per entendre's, una readaptació a allò que havíem previst inicialment per poder ajustar-nos a la realitat del país, però a priori vull confiar que serem capaços de fer-ho. Sí, com Suïssa, que en 4 anys han tingut que tornar a renegociar amb Mònaco. D'entrada, Mònaco, si un dia es vol alinear amb la UE, les conclusions del Consell són clares. S'haurà d'afegir amb aquest acord d'associació.
La realitat monegasca no és comparable a l'andorrana. Jo recordo en Covid una comissió mixta a San Marino, en Mònaco, Andorra, que estaven preocupats per les vacunes i l'accés a la mascaretes i equips de prevenció, i Mònaco no tenia ninguna preocupació perquè la seva activitat econòmica estava parada igual que la de tots, però tenien un pressupost de 4 vegades el seu pressupost general. El nostre no. A més de que Mònaco és un territori molt petit, extremadament petit, que compta amb el protectorat francès i, doncs, per tant, jo crec que no acaba de ser comparable. Suïssa, malgrat no ser comparable, perquè estem parlant d'un dels països més rics d'Europa, van decidir aturar negociacions. Ara les han reprès i han arribat a acords, però allò que els va fer que paressin les negociacions s'ho han hagut de menjar, perquè la UE no ha estat disposada a fer marxar enrere. Ara, després de 5 anys, la UE decideix que es torna a sentar en Gran Bretanya per parlar d'acords bilaterals. 5 anys. I és el Regne Unit, no és Andorra. Vull dir que hem de ser conscients també quan diem parem negociacions, quina capacitat d'influència internacional tenim nosaltres perquè a la UE li acabi sortint rendible tornar-se a seure amb nosaltres. Davant les afirmacions sobre inseguretat jurídica, què responeu? Inseguretat jurídica per qui? Davant de la possible ratificació de l'acord i ja entrar a l'espai europeu. Però per què ha de generar inseguretat jurídica? Hi ha diverses afirmacions que partint, no donar per fet. No, és per seguir-ho. Jo crec que al contrari, la queixa recurrent en contra d'Europa és l'excés de reglamentació, no? Doncs, per tant, hi ha quantitat d'aspectes que aquí, en aquest país, no tenim regulat. Jo no veig d'on ha de venir la inseguretat jurídica. Al contrari, tenim una profusió de norma europea que jo espero pensar que no és dolent, perquè a diferència de nosaltres, les institucions europees són moltíssim més grans que les nostres i tenen la capacitat d'especialitzar-se en normativa. La dilació del referèndum, jo crec que en el fons, i m'agafo la responsabilitat, no ens vam pensar mai que fos tan llarg. Portem més d'un any esperant la posició de la UE i nosaltres vam fer un escenari que jo diria que ens vam equivocar pensant que aniria tot tan ràpid com nosaltres volíem que anés. I finalment l'acord, la negociació es clou al desembre de 2023 i portem gairebé un any i mig esperant que el Consell de la UE ens digui d'entrada si l'acord és mixt o no és mixt. I això no depèn de la voluntat andorrana. Després, un segon element que és el cap de govern va dir, i és el seu plantejament polític, una vegada estigui signat, lògicament, perquè no podem anar a la gent a dir-li vostè què vota, sí o no? Però de què? Bueno, és que encara no sé com quedarà, això no té cap sentit ni cap lògica. I després el cap de govern va dir, entenem que quan el procés europeu es tanqui, és a dir, amb la ratificació del Parlament Europeu, serà el moment de preguntar-li als andorrans com ho veuen vostès, perquè ja només depèn de nosaltres, no depèn de cap moviment de la UE, no? Podrà semblar més legítim o menys,
o podríem dir si ha de ser abans de la ratificació del Parlament o després, però en tot cas estem parlant d'un temps que per mi no és significatiu i que també té la lògica la decisió política, absolutament política, del cop de govern que va dir quan se signi i quan l'aprovi el Parlament Europeu per tancar el circuit, en el cas de que l'acord no sigui mixt. Es votarà enguany? Aquest any no ho sé, però jo vull confiar que en la legislatura sí que acabarem votant. D'acord. Senyora Casal, fins aquí. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Tot molt interessant. Molt bé, gràcies a vosaltres.